el carrer ha guanyat moltíssim. És una zona en la que ara dona gust transitar caminant, en la bicicleta, seure's així als bancs, xerrar amb els veïns, comentar com les coses que ens agraden, les que no ens agraden. Abans teníem els cotxes aparcats a la porta de casa i era dificultós fins i tot eixir de casa o entrar la bicicleta, per exemple, que jo la utilitzo molt per així. Per lo demés, de totes totes, ha sigut una intervenció fabulosa i gràcies que s'ha fet i que hem pogut millorar aquesta part del Poblenou. Tant de bo es farà arreu de tot el que queda per a millorar i que les persones apostaren per reformar cases, perquè la qualitat de vida així és molt millor que en un pis i fins i tot de vegades et fa la sensació que estàs al camp. M'agradaria agrair als fons FEDER de la Unió Europea que, i a l'Ajuntament d'Ontinyent, que gràcies a ells s'ha pogut fer possible aquesta millora de l'entorn del carrer Sant Antoni. Moltes gràcies.